I recordem que avui s'activa el dispositiu especial del Servei Català de Trànsit. Es preveuen problemes viaris a diverses carreteres catalanes, entre elles també la P7. Pel pont de la Constitució i de la Immaculada es demana una vegada més la màxima prudència davant els prop de 460.000 vehicles que es mouran a l'àrea metropolitana de Barcelona. Aquest 2023 hi ha hagut 140 víctimes mortals per sinistres viaris en zones interurbanes i preocupa especialment l'augment de la sinistralitat dels motoristes, que s'atribueix des del Servei Català de Trànsit a la desestacionalització del seu ús, ja que durant tot l'any hi ha una gran mobilitat amb motocicleta per la bona climatologia. Els Mossos d'Esquadra faran en aquest operatiu del pont més de 1.500 controls a tota la xarxa viària catalana. A la P7 en sentit sud fins a Gelida es limitarà la velocitat a 80 km per hora per intentar reduir accidents. Des de dimarts migdia i fins al vespre, també el mateix dimecres, en aquesta operació especial de sortida. A l'AP7 sud, de sortida sud de Barcelona cap a Tarragona, per entendre'ns, o cap a Terres de l'Ebre, el que posarem en marxa és un límit de velocitat de 80 km per hora, des del que és Barcelona fins al que és Gelida. Això ens permet donar més capacitat a la via, moure tot aquest trànsit, aquesta massa de trànsit, aquesta mena de magma que és el trànsit, moure-la a 80 per hora i evitar interaccions entre els vehicles i, per tant, donar més capacitat a la via, que creiem serà densa. I també evitar accidents. Tens més capacitat de reacció a 80 km per hora i, per tant, aquests accidents que poden congestionar la via.